Hola, estem al cim del Capolatell. És una mola rodejada de cingles verticals montserratins d'uns 100 metres d'alçada, excepte per una petita zona més a migdia que té uns 10 metres de profunditat i que s'hi passa per una passera metàl·lica. El Capolatell té entre 1.265 i 1.300 metres, de fet és tota una sèrie com de terrasses que van pujant, i també s'ho coneix com la presó de Busa o la presó del Capolatell, perquè durant la Guerra del Francès havia estat, aquí no s'hi podia entrar ni sortir fàcilment, doncs havia estat fet servir com a presó per les tropes napoleòniques. El Pedraforca, allà on ve, Sant Llorenç de Morunys, Sant Iscle, Santa Victòria, Santa Eulàlia de l'Alta, també tenim el Santuari de l'Hort, la Coma, el Prot del Comte, la Guàrdia, en definitiva una zona que ja us hem explicat, però és un complement perfecte. Ens hem de desviar una mica del camí per venir fins aquí, però per complementar aquesta ruta que fem per la serra de Busa, al municipi de Navès. Estem a la comarca del Solsonès i això és una autèntica preciositat.